Avui en dia es porta el DD Tagging. Per descobrir-ho, escaneja els codis DD Tag de la xarxa de bus i metro. Obre TMB App. Prem el lector de DD Tags per començar a escanejar-los. És superfàcil. Ho pots fer a metres de distància i fins i tot en moviment. Accediràs a tota la informació de la parada de bus o de l'estació de metro de manera molt més ràpida. Uneix-te al DD Tagging amb l'app que et porta. Descarrega-te-la!